L'últim convidat d'avui és un exemple molt clar que la joventut i la cançó tradicional no són incompatibles. Jonathan Penalva, que va néixer a l'Alcúdia en 1991 i als 5 anyets ja anava per ahí cantant al Baez. Va debutar en 2017 amb De Soc Arrel i en 2020 va guanyar el Premi Carles Santos no fa molt, uns mesets, al millor disc de difusió i mestissatge pel seu segon LP Reversions. En esta ocasió és un disc amb versions d'artistes més contemporanis com Lluís Llach, com Miquel Gil, com La Gossa Sorda, com Ovidi Montllor o Raimon. Avui el tenim així, en Please Play, per fer-nos sonar una de les seues cançons, això sí al costat, ara el veureu d'ací uns minutets, amb Pere Ròdenas. Així que, Jonathan Penalva, benvingut a Please Play. Un plaer. Un plaer per a nosaltres tindre't així. La veritat que t'he de dir que personalment em va colpir molt el teu treball, així anar repassant esta carrera que portes amb Ananda Dansa, al Palau de les Arts amb eixe Atman i el comiat, no? El comiat d'una companyia tan important com Ananda Dansa. Sí. Com va ser per a tu eixe projecte d'arts escèniques en el qual tenies un paper tan important i en un comiat tan emocionalment tan potent com el d'una companyia com Ananda Dansa? Així va ser, per a mi això va ser un regal caigut del cel, vull dir-te, jo no m'esperava fer una cosa així en ma vida, perquè jo quan em van fer la proposta des de les arts, jo dic, serà solament cantar, però no, ja quan vaig arribar allí a l'assaig amb tota la companyia d'Ananda Dansa, i ja va dir, com que he sentat, tira pa que sí, i em van fer manejar molt, i la veritat que ha estat un plaer poder estar en aquesta despedida, en aquesta companyia que ha portat tants anys i ha portat el nom també, jo penso que de València a tot arreu, vull dir-te. És un plaer immens el poder haver compartit aquesta despedida amb ells i ja et dic, per a mi ha sigut màgic. En tu hem viscut, Jonathan, tota una evolució, jo crec que com a cantador en el teu cas, i cada vegada jo era més conscient de que necessitaves acostar-te, no sé si per un fet generacional, al pop, a la música pot ser més actual, cada vegada més. I ara et pregunto per això, però precisament en este comiat d'Ananda Dansa em vaig adonar quant havies evolucionat en pocs anys pel que fa a la interpretació, al cos. I jo et volia preguntar per això, no? Perquè potser al començament tu estaves, que ho has dit també alguna vegada, un poc com una estaca, pràcticament. Estaves molt parat. I ara eres tot el contrari, eres tot expressivitat. Com recordes tu este viatge tan ràpid cap a la interpretació, que ara és molt més ampla, molt més voluminosa? La veritat que jo penso que el secret és rodar i aprendre, i com no deixem mai d'aprendre, sempre és una evolució contínua, penso jo, i jo sempre que em diuen de fer una cosa, quan més complicat millor, perquè són propòsits, i jo penso que fer coses, arriesgar-se un poc, vull dir, apartar un poc la línia, per exemple, perquè jo vinc del món dels grups de danses, o sigui que això és rondalla, jo cantar i la gent ahí a ballar. Però clar, el que jo he volgut ha sigut agarrar, millor, i fer coses diferents, i ara, per exemple, en aquest últim disc no té res a veure amb el primer, i m'agrada manejar-me ja més dalt de l'escenari, cosa que abans, com tu bé has dit, no em manejava, és com si m'hagueren agarrat allí i m'hagueren clavat allí claus i no em manejava, però ja et dic jo, Ananda Dansa, l'espectacle d'Atman, va haver un abans i un després, perquè a mi ahir les vergonyes se'n van anar, però volant. Va ser, Jonathan, l'última frontera un poc de tot això, però jo et pregunto un poc per no tant eixe xiquet de 5 anys i tot el que has après en eixa pedrera tan meravellosa que és Carcaixent, que és eixe lloc del qual, tot i que tu portes el nom d'Albaida allà on vas, la veritat és que eixa escola de Carcaixent de grup de danses i de cantadors és impressionant el que ens dona, però quan eres ja un adolescent, jo la veritat que tinc curiositat, Jonathan, perquè què hi havia al teu Spotify o al que fora del teu moment? Hi havia més música
més actual, diguem, del teu o del nostre moment? Hi havia més música d'arrel? Que una barreja de tot això? A veure, realment en la meva adolescència, vull dir, jo com tots he sigut jove i jo escolta de tot. Jo si me'n vas de festa i tinc d'escoltar reggaeton o ballar-m'ho tot, m'ho balla. Vull dir, jo de jove escoltava de tot. Simplement que anava a Carcaixent a ensenyar-me a cantar i a ser part del grup de danses, i ahir realment és on em va picar el cuquet de dir, ostres, així tenim coses que poden fer-se sonar de diferent manera, no sé, pensava jo, i jo crec que es pot fer, vull dir, es pot fer i jo de xicotet, jo ho dic, jo escolta de tot, i a dia d'avui, encara que puga cantar música tradicional, això no vol dir que també escolte la música que escolta la gent, vull dir-te, jo no tinc filtres en la música, m'agrada escoltar de tot, vull dir-te. En el millor sentit. Però jo crec que precisament en l'últim disc, en reversions, és ja eixa frontera en la qual pensaven que Jonathan Penalva arribaria, no? Una música i un so en general molt més contemporani, una producció molt més contemporània, sense deixar de veure els arrels, etc, però sempre és un tòpic dir que l'últim disc és aquell en el que estàs més còmode, però jo trobo que en el teu cas, de veres, és directament el Jonathan Penalva, que pot ser tu, esta és la pregunta, tenies al cap ja fa anys? Sí, el segon disco, a veure, el primer disco el tenia de fer perquè era precís, però el que he fet al segon disco era el que jo realment més puc transmetre, pense jo, a l'hora de cantar. Sí, jo sé cantar cant d'estil, jo sé cantar música tradicional, però a banda d'això també m'agrada jugar amb la meva veu. La meva veu, jo no ho dic, jo a banda de ser cantant, sóc intèrpret. Vull dir, m'agrada interpretar. Jo de jovenet he estat en concursos de karaokes i de tot, i igual que cantar en valencià, també he cantat per Pablo Alborán, per Manuel Carrasco, Alejandro Sanz, vull dir-te, no tinc filtres, no tinc filtres, simplement me diuen, què preferisses, cantar en castellà o en valencià? Preferís cantar en valencià. És lo meu, vull dir-te. Si em posa a cantar en castellà, sé que vaig a copiar-ho, vaig a imitar a l'altre. No, jo cante el que cante avui en dia i el que escolte, m'escolte a mi. I en aquestes reinterpretacions teues, Jonathan, hi ha molta música valenciana, però des de Pet la Guarda, Remigi Palmero, o Altai, o a la Gossa Sorda, inclús. Jo et volia fer un joc de dir-te 3 noms, que són noms que he triat jo, és a dir, que és totalment subjectiu, cosa meua, i a veure què és el primer que et passa pel cap, val? Són 3 noms, com que això no està preparat, a veure què és. El primer d'ells és Els Jóvens. Per què se'n vau anar? Ostres, per què se'n van anar? Vull dir-te, això, però de què van? Mira, van fer en desembre i en gener van fer lo del concert a Ovidi i n'hi havia per allí dels jovens, estava el Pep mirant amb ell, ho vas dir, però de carneu, vull dir-te, en lo bé que van fer, jo dic, per què se ho heu deixat? Ens han traït. Torneu. Ens han traït. El segon nom, Pep Jimeno, Botifarra. Una fonoteca que camina. És una fonoteca que camina, no n'hi ha paraules per a descriure el que fa aquest homenot, vull dir, el que fa i el que farà, vull dir, llarga vida. I el tercer nom, Pere Ródenas. Mare de Déu, sense ello no hi haurien discos. Jo cante, però el que és la vessant de producció i la vessant de vulgues o no de poder estar pendent de tot i de fer les cançons, això, Pere. Jo interpretar-ho i poquet més, però sense ell et dic jo que no n'hi haurien discos. Jonathan Penalva cantaria, però no cantaria el que canta. És la persona, veritablement cabdal, no? Darrere de tot just de Jonathan Penalva aniria ell. Doncs, finalment, et pregunto, Jonathan, quina cançó has triat, o has triat amb Pere, per a les espectadores i espectadors de Please Play?
pues hem volgut fer la cançó de M'aclame a tu, la veritat, que ara per aquestes dates vam treure, va ser el primer single que vam treure en ple confinament, ja fa un any d'això, i teníem ganes de fer-la al mateix terrat on vam fer el videoclip. Això n'hi ha que dir-ho, em vaig gravar jo. Així que res, nosaltres hem ficat ahí un mini platonet, que dic jo, i res, així que espero que els agrade. Doncs, Jonathan, moltíssimes ganes de veure't una vegada més dalt de l'escenari. Esperem que aquest estiu siga un poquet més generós amb les i els artistes que ho necessiteu i que nosaltres vos necessitem també a vosaltres per a passar estos anys tan estranys que ens han tocat viure. Moltíssimes gràcies per estar en Please Play i per esta cançó. Moltes gràcies. Mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb les brutes, invoqui un nom secret a tu signa, mare de pols, segresta d'esperança. Entre el gran foc o la ferocitat, segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu os que més estimava i canca el lloc de matinitat. El llarg camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. I en arribar al terme entonaré del prec els vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré del prec els vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré del prec els vents que em retorna de sempre. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. I en arribar al terme entonaré del prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré del prec dels vents que em retorna de sempre. I en arribar al terme entonaré del prec